I parlant d'emprenedors, els metges catalans s'expremen el cervell per dissenyar aparells que millorin l'atenció als pacients. Són petits avenços, però que són capaços, per exemple, de fer més divertida una sessió de fisioteràpia per nens. Alguns d'aquests invents els presenten aquests dies en el Congrés MIHealth, que se celebra a la Fira de Montjuïc. Diuen que en els moments de crisi hi ha més creativitat. Aquest cop, qui inventa són els propis metges. Aquest aparell serveix per calcular amb exactitud el grau de desviació ocular, és a dir, l'estrabisme. Aquest doctor n'és l'inventor. Estava ja cansat de mesurar l'estrabisme manualment, fet que sovint es traduïa en errors. Gairebé la meitat dels pacients havia de tornar a passar pel quiròfan. Llavors se'm va ocórrer la possibilitat de filmar com els ulls es movien i a través d'un software de visió artificial calcular les diferències de moviment entre un ull i un altre.